Sí, anem a passar al recompte de les papeletes. A part de que hi ha tres papeletes que puguen eixir, es deixen unes papeletes que estan, com hem dit abans, escrites a màquina, i altres s'han escrit a mà, i hi ha tres possibles que puguen eixir en les salvetats que faci falta. Ja l'ho he dit anteriorment, ja se coneix. Vaig a llegir les dues papeletes primeres que ha tret, que una està escrita a màquina i l'altra està escrita a mà. Comprovarem si els noms són coincidents o no per a poder dir que és una única candidatura o que n'hi ha alguna salvetat en elles. Per tant, vaig a passar a llegir els noms que apareixen escrits a màquina. Ricardo Bellbeser Icardo, Manuel Ángel Conejero Tomás, Vicente Ferrero Molina, Enrique García Asensio, Santiago Grisolía García, Elena Nogueroles Colomer, Luis Prades Perona, Ramón de Soto Arandiga, José María Lozano Velasco, Martín Quirós Palau, Vicente Farnós de los Santos, Francisco Pérez Puche, Jesús Huguet Pascual, Vicente Muñoz Puelles, Ana Noguera Monteagud, Vicente González Móstoles, Josefa Frau Ribes, Francisco Moreno Sáez, Joan Francés Mira y Castera y Gloria Marcos y Martí. Es una candidatura completa y aprobado por los vicepresidentes, escrita a máquina. Escrita a mano. Ricardo Bellbeser Icardo, Manuel Ángel Conejero, Vicente Ferrero Molina, Enrique García Asensio, Santiago Grisolía García, Elena Nogueroles Colomer, Luis Prades Perona, Ramón de Soto, José María Lozano, Martín Quirós, Vicente Farnós de los Santos, Francisco Pérez Puche, Jesús Huguet, Vicente Muñoz, Ana Noguera Monteagud, Vicente González Móstoles, Josefa Frau Ribes, José Martín García, que es la persona que hemos dicho antes retirada, pero la papeleta es válida, Francisco Moreno Sáez y Gloria Marcos. Falta Mira y Castera. Falta esta. Están todos menos Mira y Castera. Comprobando una papeleta escrita y otra papeleta imprimida, falta en la papeleta el señor Mira Castera. Por lo tanto, una podríamos decir, diremos para entendimiento de los que tengan que hacer el cómputo, la escrita máquina y la otra completa y la otra que es la escrita a mano. Gracias. Completa a mano. Excepto Mira y Castera, exactamente. Una, excepto Mira Castera, dos. Claro. Tres, excepto Mira Castera. Cuatro. Sigue, sigue. No, no, sigue, sigue. Sigue. No se puede interrumpir la votación. Ha acordado la fórmula de votación que estamos haciendo. Gracias. Una qüestió d'ordre per a manifestar les múltiples irregularitats que hi ha hagut en aquesta votació. La primera és que, tal com vostè ha explicat la votació, se regia per els articles 178, punts 4, 5, 6, 7 i 8, és a dir, no per el punt 3, segons vostè mateixa ha anunciat en la votació, i per tant totes les paperetes que no
foren d'una candidatura completa serien nules, no només les del grup Compromís, sinó totes les demés també. Primera irregularitat. Segona irregularitat. Totes les paperetes en les que apareix el nom de José Martí, segons l'article 178.3, si sí que s'aplica segons vostès, són nules, totes, perquè vostè ha explicat al principi que aquesta persona s'havia retirat. Hi ha algun paperetes que s'han repartit d'impremta noves i jo crec que tots els diputats, me deixa acabar, per favor, tots els diputats tenen el suficient seny per a votar, deixem acabar, per favor, la qüestió d'ordre. Sí, mire, li ha donat la paraula i vostès han anunciat que van a recurrir este acte al principi de la votació. Però primer vaig a veure si l'escrutini i la mesa té en compte el que estic dient. Això és pràcticament un recurs de reposició in voce. La segona... Me vol vostè deixar acabar, per favor? Si no, no puc acabar l'argument per a que consti en acta per a poder recurrir després. Aleshores, les persones que han escrit una papereta amb un nom d'una persona que no es presenta o que han posat en l'urna una papereta d'impremta on hi ha una persona que no es presenta, segons l'article 178.3, són nules. I, per tant, la votació no arribaria als dos terços i no se podria triar el Consell Valencià de Cultura. I en tot cas demanem, per si no ens donen la raó, que suposa que no ens la donaran, que no se destruïsquen les paperetes per l'oportú recurs que plantejarem després. Molt bé.